poema és titulat Alguns van dir, però avui l'he posat per títol Jo sóc CDR. Algú ens va dir que la grisó mai més no tornaria i ens va veure salvats. Ningú no ens va explicar que el passat aguaitava que era l'ombra dubtosa del present i ara se'ns mostra l'engany, el frau, la vergonyant mentida que cau sota les màscares. Els hi hem reconegut per la veu, per les urpes, per la forma bicèfala de la por que propaguen, perquè en sabem de por. La portem encastada als plecs de la memòria, la nostra, la dels pares, la més vella, aquella que ha raptat per la tria dels segles. Però també en sabem de resistència, xasarmant amb la por i la depassa. Perseverem en el flam, en la lluita, en la tenaç fermesa en què ens lliurem els somnis. Perseverem en la revolta sorda de qui se sent en peus. Acolorim la vida, que la volem vistosa, i ens ajuntem per viure, i en som cada cop més.